Quan la Rambla d'Ègara es va tancar al trànsit l'any 2008, els carrers Arquímedes i Galileu van passar a ser l'alternativa pels milers de vehicles que hi circulaven. Ja fa temps que els veïns es queixen del volum de trànsit que ara els passa per davant, uns 10.000 vehicles diaris per Galileu i 8.500 per Arquímedes, amb el soroll i contaminació que se'n deriva. Els dos carrers, de més d'un quilòmetre de longitud, s'han convertit en les artèries per creuar la ciutat de nord a sud. Ho vivim molt malament, evidentment. És un soroll continu tot el dia, amb una contaminació terrible també. I, clar, quan durant el confinament te'n dones compte que això podria ser d'una altra manera, és quan realment et poses a marxa i dius, bueno, fem alguna cosa perquè això sigui d'una altra manera. El que volem és que aquest carrer es converteixi en un carrer normal. És a dir, que sigui pels veïns que hi viuen, i evidentment hi haurà algú de pas, però que no siguin les artèries nord-sud. La setmana passada es van reunir amb la regidora de Mobilitat i en van sortir contents amb el compromís de buscar alternatives. El mes que ve es tornaran a veure i esperen que els responsables municipals vinguin amb els deures fets i els presentin solucions imminents amb calendari concret. Des de l'Ajuntament s'ha tingut molt oblidats aquests dos carrers i cada vegada nosaltres veiem que el trànsit, la contaminació, el soroll és més insuportable. Estem molt contents que hi hagin carrers peatonals, però el que tampoc veiem just és que perquè hi hagin uns carrers peatonals, com per exemple la Rambla, doncs nosaltres siguem els que suportem tot el trànsit que hi havia a la Rambla. Els veïns afectats han creat perfils a les xarxes socials per anar denunciant situacions que veuen incomprensibles. Tenen ple suport l'Associació de Veïns de Can Aurell, que els dona cobertura associativa. Si tu mires des de l'entrada, des de Galileu, des de dalt fins a baix, són cotxes que circulen de dalt a baix. Dels perpendiculars no surten tants cotxes perquè hi hagi tot aquest trànsit. Els afectats rebutgen que la solució al seu problema hagi de dependre de l'arribada de fons europeus. Consideren que desviar el trànsit cap a les rondes o la B40 per trajectes de punta a punta i obrir la Rambla, encara que sigui unes hores al dia pels més urbans, podrien posar remei immediat a la situació.